Pues al Mas, al Fernández Díaz, al Rajoy, a Alicia Sánchez Camacho, al Rull, al Rull, al OMS, al OMS, al Trias, a, en Badalona, al Albiol. Primer és averiguar on hi ha l'acte. Llavors, fem convocatòria ràpida, les fem per WhatsApp, Telegram, per canals interns de l'APA i de l'APE. Convoquem a un punt, recordem allà el protocol dels escratxes, repartim un petit protocol a tothom, repartim el material i anem directe a l'acte. Pues va ser fa gairebé 3 anys, jo crec, i va ser un taller d'un activista argentí que havia participat en escratxes allà i ens va fer un taller que encara no havíem pensat quina aplicació li donaríem. Era, bueno, aprofitar que estava aquí, que ens ensenyava com s'havia fet allà, ens mostraven vídeos amb imatges, com s'havia pensat el relat, com s'havia fet la senyalització, no? Tots els carrers assenyalant com arribar a casa del responsable de la dictadura que havia fet X delicte o que havia, no? Que havia torturat o que havia estat responsable, i ens vam quedar flipades totes i just estàvem iniciant el tema de la campanya de la ILP a nivell estatal i segons anàvem avançant vam veure que seria una eina que podíem adaptar, no? Adaptar també era una realitat diferent i una problemàtica diferent, però podíem adaptar aquesta eina. La primera va ser quan es va admitir a tràmit la ILP a nivell estatal, però que el PP no es posicionava a favor, sinó que començava a deixar veure que votaria en contra. La segona vegada que vam fer escratxes, que va ser la primera que els fèiem silenciosos, que la primera vegada no van ser silenciosos, va ser quan les europees, i la tercera vegada és aquesta que la recuperem amb la ILP catalana. I ara hem iniciat una tanda d'escratxes silenciosos perquè estem impulsant una ILP a nivell català contra els desnonaments i contra els talls de subministrament, no? Perquè ara mateix a Catalunya estem en una situació d'emergència social on s'estan produint 43 desnonaments al dia, on hi ha més de 320.000 famílies que tenen problemes per pagar les seves factures, no? D'aigua, de llum i de gas, i hem plantejat una ILP de mesures urgents per fer front a aquesta situació, no? És una ILP que ja té un suport social molt gran, hem recollit més de 150.000 signatures, tenim el suport de tots els partits polítics, a excepció del Partit Popular i de Convergència i Unió, no? Llavors, per això hem començat aquesta tanda d'escratxes amb la idea, doncs, d'assenyalar tant el Partit Popular com a Convergència i Unió com els dos únics partits que ara mateix estan bloquejant la solució, no? Llavors, bàsicament són accions totalment pacífiques que són un exemple més de llibertat d'expressió i que el que fan és això, no? Assenyalar aquests dos partits com a responsables, i també s'ha fet una carta dirigida als diputats tant i les diputades de Convergència i Unió com del Partit Popular, apel·lant una mica a la seva consciència i a la seva responsabilitat, no? Perquè canviïn d'opinió i votin a favor de la ILP, perquè estem tan sols a dos diputades de que s'aprovi aquesta ILP, no? Adaptem, no? El que parlàvem abans de les competències, les demandes que havia fet l'APA des del principi, de la dació en pagament retroactiva, la moratòria dels desnonaments i el lloguer social, a les competències de Catalunya. Llavors el que fem és com el que seria la dació en pagament, que és un mecanisme per extingir el deute, és a dir, que les famílies, després de perdre l'habitatge, no es passin tota la vida arrossegant un deute que et condemna a l'economia submergida i a l'exclusió. Aquesta seria la primera, poder tornar a començar. La segona seria com l'adaptació de la moratòria de desnonaments a les competències de la Generalitat, del Parlament, que seria el lloguer forçós. Llavors, i aquí distingim entre petit i gran propietari. Quan és el gran propietari, aquí el que diem és que quan hi ha data de desnonament, això es liquida i hi ha 3 anys sí o sí de lloguer forçós i social per la família. Quan és el petit propietari, aquí sí que diem, bueno, el petit propietari no pot carregar amb tot el pes de la crisi, aquí ajudes de l'administració, ajuda a pagar el lloguer, i si no s'arriba amb aquesta ajuda, que l'administració pública estigui obligada a fer un reallotjament a la família, i així evitem que hi hagi desnonaments. I aquí vindria l'altra mesura, que és clar, com faran reallotjaments si Catalunya té menys d'un 1% de parc públic de lloguer davant de la mitjana europea del 18%. Pues anem a buscar els recursos que tenim. Tenim 450.000 pisos buits,
Tenim una llei catalana del dret a l'habitatge que ens permet anar per aquells pisos que diu que no estan complint la seva funció social, i llavors tu pots crear un parc públic de lloguer i donar resposta a aquesta necessitat. Llavors seria, acabem amb el deute, acabem amb els desnonaments i donem opció de lloguer social a les famílies o a les persones que ho necessiten. Bueno, amb pobresa energètica el que plantegem és parar amb els talls indiscriminats de subministraments bàsics, que hi hagi una comunicació prèvia amb serveis socials i que no passi com ara, que la companyia subministradora, quan veu que una família no pot pagar, talla el subministre sense saber en aquella llar hi ha menors, hi ha malalts, hi ha gent gran, quina és la situació econòmica, no? Sinó que hi hagi una comunicació prèvia entre la companyia subministradora i serveis socials, no? I es puguin donar tots els ajuts que estiguin a l'abast per a aquella família. Llavors, que es garanteixi un mínim d'aigua, de llum i de gas a totes les famílies que estiguin en situació de vulnerabilitat. I l'última, que és que qui s'hagi de fer càrrec d'això, d'aquest cost, ha de ser la companyia subministradora, perquè entenem que ara mateix tenim unes companyies privades que estan gestionant uns serveis bàsics, que estan obtenint uns beneficis multimilionaris i que no estan assumint cap tipus de responsabilitat, no? I no estan gestionant qualsevol servei, sinó que estan gestionant serveis tan bàsics com tenir aigua o llum a casa, no? Llavors això ha de tenir alguna responsabilitat per a aquestes empreses, no? I nosaltres creiem que han de ser elles que han de cobrir aquests costos, no? El que estem veient és que és el paral·lelisme amb el que ha fet el PP de Rajoy, està fent el mateix CiU de Mas. És un paral·lelisme igual al que van fer. No es posicionen, no diuen res, esperen al tràmit parlamentari, llavors treuen les tisores i li treuen el sentit i l'esperit a la ILP. Llavors nosaltres això no ho permetrem, per això ens avancem i demanem un compromís abans de que donaran suport al contingut íntegre. En tot cas, si vols plantejar una millora, benvinguda sigui, però no retallar, perquè són demandes de mínims. I el que ens trobem amb CiU, un altre paral·lelisme amb PP, és que durant aquest temps no han fet mesures amb una voluntat de solucionar la problemàtica i abordar tota la problemàtica, sinó que fan mesures, cortines de fum, per intentar fer veure que estan fent coses, no? I si mirem el que ha fet el govern de Mas, ha estat això, la taxa de pisos buits, en comptes d'aplicar la sanció que diu la llei catalana del dret a l'habitatge, ara recuperen, no?, amb aquest decret de mesures urgents, recuperen molt, molt tímidament la figura d'expropiació d'ús de fruit, però està tan limitada que tindrà un impacte zero. Llavors s'han dedicat a fer el mateix, i el que estan esperant és a que entri el tràmit parlamentari per començar a retallar. Llavors, no tenim una altra opció, no esperarem a l'últim dia, hem de sortir, assenyalar, i a més tenim un període per davant electoral, que tenim municipals i en principi més endavant tindrem autonòmiques, que hem de fer que tothom sàpiga que aquesta gent és la responsable de la violació de drets humans i que és la responsable de que no es solucioni, no? I de que cada dia 43 famílies vagin al carrer i que són ells. I llavors també a l'hora de votar hem de ser conscients de qui estem votant. Mas! Una carta! Deixa'ns! Mas! Artur Mas!